Bueno, jo penso que la desigualtat en la dona és el principal motiu per la que està discriminant. No sé si està la mateixa faena, té menys jornal. L'home pensa que encara no ha arribat a comprendre que la dona no deixa de ser una persona com l'home i no l'objecte. Entonces n'hi ha homes que sí que la utilitzen com l'objecte. L'altre dia la meva dona feia, bueno, i és que jo no sé per què a aquestes hores de matí van per ahir. Dic, el teu fill no va a aquestes hores per ahir de matí. I jo sí, dic, però entonces la teva filla té el mateix dret que ella. La igualtat, el respecte, no sé què, s'ensenya a l'escola. No, això s'ensenya a casa. I a l'escola, pues, si el xiquet ve mal educat a casa, perquè et podré perdre. Entonces, en l'escola reforcem el que ve de casa, però si ve totalment al revés, és impossible que ensenyem un xiquet què és la igualtat quan el que viu en casa és totalment distint. És veritat que en casa és al final les bases es senten, però l'única manera que has de canviar com a societat és en l'educació. És que no se dona la mateixa responsabilitat en casa a un xiquet com a xiqueta. Sempre s'ha ensenyat que la xiqueta és la que té que fer les feines de casa i el xiquet s'ha de fer alguna cosa al cotxe o ferramentes o medicina. Entonces, això també ve de casa. Ma abuela sempre ha sigut pues, la que duia la casa, la que feia tot. Ma abuela anava a treballar al camp i tornava i a taula parar. Jo sí que he vist una evolució. Mon pare sí que ajudava un poc més, però no del tot. També has canviat el paper de la dona de dir, lleva això ara i dir, no, lleva-ho tu, que això no passava. Era, Maria, lleva això i Maria, lleva això i ho neteja i per l'acció. Ara Maria està més tranquil·la de te puc dir que no, que faig la teva dona. Això abans era el que dia... El que diuen l'home va a missa. Que vull estar més en els meus fills o guanyar més. I he decidit pues, estar més en ells i me reduir la jornada. Però sí que el deber és que en el cas de les meves amigues, quasi totes, s'han reduït la jornada elles. En el meu cas, és un poc al revés. Soc jo el que ha deixat algunes faenes per a poder fer càrrec i sóc l'altre. Jo he de deixar-se bé, ho deixo bé. I el que diem d'arribar a casa i fer el sopar i demés, ho faig jo i ja està. Però sé que bé, abans dels meus pares això no venia així, no? Però ells sent conscients del que tenien han dit, bueno, però nosaltres volem això. Llavors, anem a començar a treballar des d'aquí. Jo imagino que el meu fill, el dia que arribi, pues espero que tot això ja estigui igualat de tot, que ell tinga normalitzat que el pare fa el sopar o planxa o la mare arregla la tele que ha trencat. Porque tenga los mismos derechos, somos que otros. El conseguir que tot el món siga conscient de que no existís esa igualtat ara mateix, perquè n'hi ha qui pensa que sí. Madre, home, si tot és igual, tot és igual, en realitat... Jo penso que, a més de reconèixer el problema, fa falta que s'igualen les responsabilitats i oportunitats que n'hi ha entre homes i dones. Del tema de la violència de gènere sí que passa molt ara, algo que no tenien abans tampoc les dones, que és un recolzament. Ara ja tenim associacions, tenim molts llocs on poder acudir i dir, mira, me passa això, està canviant moltíssim, moltíssim. I conforme va fer-se major, doncs ja m'ha adonat de que com s'està actuant, no és així, que hem de ser un poc més humà, més comprensiu, més tolerant i tindre un respecte per la dona.
evidentemente que se reduzcan los casos de violencia machista, que se empodere a la mujer, que se le dé más oportunidades en el trabajo. Més drets. Derechos, igualdades, oportunidades, todo. Necessita que tot això doni un pas al davant. Sempre les dones eixin perjudicades. Cap dona ni cap xiqueta hauria de tindre por al món i només podem canviar entre